La litúrgia de les hores és la pregària de l'Església, és a dir, és la celebració del misteri pasqual de Nostre Senyor Jesucrist, la seva passió, mort, resurrecció i ascensió, esperant que torni, durant les hores del dia, al llarg de tota la jornada. Amb això, l'Església ha entès que complia el manament del Senyor de pregar sempre sense parar, tal com ens diu l'Evangeli segons Sant Lluc, en el capítol 18. Ja les primeres comunitats cristianes, prenent l'exemple de la pregària d'Israel, pregaven en determinades hores del dia. D'aquesta manera s'han establert unes hores de pregària que reben aquests noms. A la primera, al matí, quan surt el sol, és la pregària de laudes. La sortida del sol ens recorda el Crist ressuscitat. Quan es pon el sol, l'Església resa vespres. Al vespre demanem a Déu que, encara que es pongui el sol, no es pongui la presència de Jesucrist, no desaparegui la presència de Jesucrist en la nostra vida. I durant el dia hi ha unes pregàries entre dia, diríem, més curtes, més breus, corresponents a les hores amb la nomenclatura que rebien en temps dels romans, tèrcia, sexta i nona, les 9 del matí, les 12 del migdia i les 3 de la tarda. Originàriament hi havia una altra pregària, que era prima, encara més aviat, però que amb la reforma del Concili Vaticà II es va suprimir. A més, hi ha una altra pregària, que és l'ofici de lectura, que en la tradició monàstica és propi de la nit, en alguns monestirs a primera hora de la nit, en altres monestirs a darrera hora de la nit, i que després actualment també es pot resar en qualsevol moment del dia. Per això rep aquest nom, en el qual l'Església proposa més salms i proposa unes lectures de l'Escriptura i dels pares de l'Església o dels textos del Magisteri, tan antics com moderns, pensats més per a la meditació i per a l'enriquiment espiritual dels qui preguen. La litúrgia de les hores, com deia, és la pregària de l'Església, és la pregària del cos místic de Crist. Per tant, amb aquesta pregària l'Església s'uneix a la lloança eterna que el Fill adreça al Pare en l'Esperit Sant. És molt bonic tenir present que les múltiples pregàries de petites comunitats o grans comunitats o de persones individuals que es fan arreu del món simultàniament s'uneixen totes en Jesucrist, en la persona del Fill de Déu fet home, que en el si de la Trinitat eleva la seva lloança, la seva acció de gràcies i la seva intercessió al Pare per l'Esperit Sant. D'aquesta manera, la nostra petita pregària, la nostra senzilla pregària, esdevé una llavor en el si de la infinitat de Déu. Aquesta pregària de l'Església es pot fer de dues maneres, fonamentalment. O bé privadament, cadascú a casa seva, o en un oratori, però d'una manera individual, o bé en comunitat. És propi dels monjos i de les monges pregar en comunitat la litúrgia de les hores, és a dir, reunir-se durant el dia diverses vegades per dur a terme aquesta pregària de l'Església. En canvi, hi ha persones que, pel seu estat, pel fet de ser preveres o bisbes o diaques o perquè són laics per la feina que tenen i no es poden reunir, resen la litúrgia de les hores privadament, com deia, a casa o a l'oratori. El contingut d'aquesta pregària de la litúrgia de les hores és bàsicament els salms. Els salms són 150 poemes que trobem en un llibre de l'Antic Testament que porta precisament aquest nom, el Salteri, i que són la pregària del poble d'Israel, que després ha esdevingut també la pregària de l'Església, i que l'Església aplica al Messies, a Jesucrist, de diferents maneres. De vegades els posa en boca de Jesucrist, de vegades els adreça a Jesucrist, de vegades és Jesucrist que prega per tota l'Església a través dels salms. La litúrgia de les hores, com deia, és la pregària de l'Església. No és la pregària només dels monjos o dels preveres o dels bisbes. És la pregària de tots els creients. És veritat que per als laics de vegades és més difícil poder seguir amb regularitat aquesta pregària, però és molt recomanable
si més no, les hores principals del dia, el començament o el final del dia, perquè permet unir la pròpia pregària a la pregària de tota l'Església, que al mateix temps és la pregària del cos de Crist, que després s'uneix, Jesucrist fa seva i en Jesucrist eleva la seva glorificació, la seva intercessió, la seva acció de gràcies al Pare. A més, la litúrgia de les hores ajuda a educar la nostra espiritualitat, condueix la nostra vida espiritual i és la font de la nostra pregària i de la nostra vida espiritual, perquè en ella entrem en contacte i en comunió amb el misteri pasqual de Nostre Senyor Jesucrist.